Els claus daurats descriuen llocs que gaudeixen d'una importància geològica que està per sobre de la resta dels llocs del planeta. És a dir, són punts escollits i aprovats internacionalment com a justificació material i referència física del límit cronostratigràfic del planeta. El fet que un determinat lloc del món tingui un clau daurat es deu a que aquest lloc concret posseeix unes condicions geològiques especials i molt ben definides, a la vegada que acostuma a definir un límit geocronològic de manera precisa. En total, hi ha 64 punts distribuïts per tot el globus terraqui i existeixen investigacions centrades en l'existència d'un nou punt, un nou clau daurat encara per descobrir que a mode de presagi assenyala l'inici d'un nou capítol de la geologia mundial, és a dir, un punt en què l'Holocè deixaria pas a l'Antropocè. L'exposició Subjectant la història, comissariada per Jordi Antas i que acull i produeix el Centre d'Art Maristany de Sant Cugat, pren com a títol aquesta idea paròdica de subjectar la història mitjançant aquests punts repartits per tot el globus terraqui, posant en relació el nostre temps geològic actual amb diversos processos ecològics i paisatges temporals. Una exposició que en lloc de concloure o proposar teories científiques relacionades amb els mons físics i naturals, suggereix un exercici especulatiu sobre els límits del coneixement, la comprensió i la creença en l'espècie humana. L'exposició es proposa abordar incertes i significatives teories recents sobre períodes geològics diferenciats, presents i futurs, que han de servir a l'espècie humana per entendre el pas del temps i la culminació d'una nova era. Subjectant la història, recorre a assenyalar punts, referències i especulacions del començament d'aquest nou capítol de la geologia mundial a partir d'un diàleg creuat entre Antonio Ballester Moreno, Joan Benassar, Lua Coderch, Ilana Halperin, Regina de Miguel, Gerard Ortín, Bàrbara Palomino i Zoe T. Vizcaíno, 8 artistes de diferents procedències i generacions que apunten a aquest nou esdevenir en l'escala geològica del temps i de l'espècie humana i reflexionen sobre aspectes centrats en el paisatge, l'ecologia, la geologia i l'economia. El recorregut expositiu s'inicia amb la videoprojecció Reserve de l'artista barceloní Gerard Ortín. Ortín combina la seva formació artística i musical per experimentar amb diversos formats audiovisuals, sonors i performatius. El seu treball s'interroga sobre allò que envolta la noció de naturalesa, tractant de proposar mecanismes per a la seva necessària actualització i posada en qüestió. D'aquesta manera, aquesta idea interpel·la des d'altres llocs conceptes com l'animalitat, allò no humà, el paisatge, el territori, la domesticació, allò vegetal o allò tel·lúric. La pel·lícula Reserve parteix de 4 casos d'estudi en relació al concepte de reserva i la figura del llop. El llop ha deixat d'habitar al territori que un cop forma part dels seus dominis i és sols a través dels seus contorns que ens hi podem apropar. Ruïnes de trampes per a llops, orina de depredador importada dels Estats Units, una estació per alimentar aus carronyaires i arquers que disparen a rèpliques d'animals. Reserve construeix un relat sobre el fràgil equilibri d'un territori sense depredador, on la complexa coexistència entre humans i no humans presenta un ecosistema marcadament antropogènic. A continuació, ens trobem la instal·lació d'Antonio Ballester Moreno, artista madrileny que des del registre pictòric com a motor dels seus projectes utilitza la pintura amb una finalitat autònoma de no dependència partint de la geometria, els colors primaris i les plantes, muntanyes, luna i sol o patos. Els treballs que presenten l'exposició parteixen de la contraposició entre la modernitat i allò rural i serveixen a la vegada per mostrar els efectes gràfics que produeixen els patrons naturals, els cicles i les estacions en la nostra psicologia. Un treball que representa un període de la naturalesa a través de la tardor, la pluja, el sol i la lluna. Elements que remeten a les formes geomètriques bàsiques a la vegada que al context en el que van aparèixer les primeres avantguardes artístiques i els seus antecedents cronològics, com el primitivisme, la infància, la geometria, l'art concret, l'abstracció, la figuració o el realisme. Over the last few years, I've been quietly working on a project called Minerals
of New York. It began with an encounter with the subway garnet, a huge historic blood-red mineral found on 35th Street and Broadway, led deep into the stores of the American Museum of Natural History, to the basement of a small bungalow in Queens, to the personal mineral museum of a 96-year-old man who began his collection as a boy as part of the Pick and Hammer Club. A continuació, ens trobem la instal·lació d'Ilana Halpering, artista novaiorquesa que explora la relació entre els fenòmens geològics i la vida quotidiana. En els seus projectes més recents pren com a punt de partida una experiència personal com si es tractés d'un fenomen geològic inesperat, esdeveniments cada vegada més interconnectats de caràcter polític, històric i quotidià s'uneixen progressivament per formar una narrativa. Cada història explora la naturalesa canviant de la massa terrestre, utilitzant la geologia com a llenguatge per comprendre la nostra relació amb un món en constant evolució. La instal·lació Minerals of New York està constituïda per una projecció de diapositives de 35 mm i un àudio. Minerals of New York és a la vegada una història d'una ciutat, una representació del profund passat geològic i un autorretrat d'algun tipus. La peça es composa de múltiples elements que es constelen al voltant de la fascinació de Halpering pels tresors minerals que es van anar descobrint a mesura que la infraestructura de la moderna ciutat de Nova York s'excavava sota els carrers de Manhattan, el lloc de la seva infantesa. A l'exposició trobem espècimens geològics, dibuixos meticulosament observats d'aquests espècimens, una fotografia relacionada amb la història de la mineralogia d'aficionats a Nova York i un mapa conceptual que ens permet rastrejar el pensament de l'artista i localitzar el tema dels seus dibuixos a la famosa quadrícula de la ciutat. El ritme expositiu ens porta al díptic de Into the Maelstrom de Zoe de Vizcaíno, artista mexicana afincada a Madrid. El seu treball gira al voltant de la idea de ruptura, ruptura entesa com a possibilitat i possibilitat entesa com a aptitud, potència o ocasió per a que alguna cosa existeixi o succeeixi. Quan una totalitat es trenca genera múltiples possibilitats i mentre hi hagi una possibilitat existeix la probabilitat versemblant i fonamentada de que alguna cosa pot succeir. El projecte Into the Maelstrom és un treball en estreta vinculació amb la ciència. Es tracta del resultat d'un procés llarg d'investigació que es nodreix d'aquelles disciplines que s'interessen per l'origen, la naturalesa i l'evolució de la vida a la Terra. L'obra es basa en el concepte del vòrtex com a gran massa giratòria, tipificada per forces naturals com a remolins, tornados i ciclons. El seu dinamisme essencial implica un moviment giratori que es deriva o inclou un gir en espiral. Un maelstrom és un fenomen natural colossal, produït per irregularitats en les corrents, fluxos i marees que junts són capaços de generar remolins poderosos. Són oscil·lacions permanents entre creació y destrucción. ¿Hacia dónde me lleva este movimiento? Esta bajada, este descenso. Estoy cayendo sin reservas, sin estabilidad, en medio de una libertad espantosa. Estoy cayendo en la ruina y la desaparición. El treball que aborda l'artista Regina de Miguel, artista malaguenya afincada a Berlín, aborda fonamentalment les estratègies de la formació del desig i crisi, del sentit subjectiu i la seva visualització com aquest paisatge psicosocial en forma de cartografia. En aquest mateix sentit, analitza també la frontera de ficció que contenen els objectes científics i culturals. Per subjectar la història presenta la pel·lícula Catàbasis, que explora com les relacions amb la Terra han sigut relacions socials de treball i explotació des del capitalisme industrial emergent del segle XIX fins al capitalisme digital del segle XXI. Des de les regions de Chocó a Colòmbia, Regina de Miguel investiga com l'Estat, la població local i les corporacions internacionals lluiten per l'or subterrani, un element essencial per la indústria informàtica, al mateix temps que un element alienígena que configura un objecte de mal associat al desig i la violència sobre els cossos i els territoris. El ritme circular del Centre d'Art Maristany ens porta cap al treball de Lua Coderch, artista catalana que utilitza una àmplia gamma de mitjans i estratègies per preguntar-se sobre l'aspecte estètic de temes com la sinceritat, l'entusiasme, el valor o l'engany. Per subjectar la història, presenta dos treballs. El primer, Sure Through Series, és un compendi d'imatges de plantes muntades darrere un vidre tenyit de gris que mostra un herbari fotogràfic i que ens aporta solucions de remeis botànics per curar
les dolències de la boca i la gola. En segon terme, hi ha la peça Shelter, una seqüència de dibuixos realitzats, en aquest cas als vidres de la sala d'exposicions, que es centren en el fet de com l'activitat humana produeix una agregació física de petjades, documents i objectes i una vinculació directa amb les relacions emocionals i el concepte de refugi. Tot seguit ens trobem el vídeo monocanal de l'artista mallorquí Joan Benassà. La pràctica artística de Benassà, sigui a través del film, l'escultura, la publicació o qualsevol altre dispositiu, proveu d'un interès pels mecanismes de la representació en els camps de l'arquitectura i el disseny i la desarticulació de les complexes interaccions entre l'entorn i les construccions ideològiques, econòmiques i tecnològiques. Un treball que des del conceptual integra diferents discursos on les maneres d'habitar i entendre l'espai són fonamentals. El vídeo monocanal que presenta The Sun is Gone but We Still Have the View examina la relació entre la naturalesa i la cultura, investigant les implicacions ecològiques, econòmiques i polítiques del nostre compromís amb el món material, amb la finalitat de facilitar una nova comprensió de les estructures i sistemes que regeixen el nostre entorn. Per últim, el circuit ens arriba al treball de Bárbara Palomino, artista brasilenya afincada a Viena. El treball de Bárbara Palomino combina diversos mitjans d'expressió audiovisual amb un particular interès en allò tèxtil i la relació entre antigues i noves tecnologies. Seguint aquest interès per les narratives tèxtils, digitals i la nostra herència tecnològica, Palomino ha derivat també en una investigació artística sobre la producció social de la memòria, cartografies afectives, aspectes ficticis en la documentació de realitat, així com sobre narratives etnogràfiques i tradicions inventades. El projecte ampli, Lo que está junto a la orilla, es centra particularment en la investigació de Barcenies de Piélagos, un municipi de Cantàbria, el nom del qual es pot traduir literalment per lloc pròxim a un riu o una riba. La primera troballa connecta l'artista directament amb el moviment dels nostres dits, amb allò digital, el precinema, les eines de mesura arqueològica, fins a arribar al registre negatiu d'una mà present en una cova de Cantàbria anomenada el Castilló. La segona acció ens aporta a processos d'arqueologia del present, els sistemes de comptabilitat i la memòria afectiva com a part del paisatge. Arribem al final del recorregut de l'exposició que, en definitiva, pretén reflexionar de manera directa aspectes com són la definició de la transformació del capital des d'un pla actiu de la naturalesa, la confusió derivada d'un món hiperexplotat, l'escalfament global o la superproducció com a sistema. Al cap i a la fi, moltes d'aquestes qüestions que aquí s'exposen depenen de nosaltres. Per cert, que encara no ha aparegut el 65è clau daurat.